Hola, som els alumnes de quart de l'Escola Sant Esteve de Caldes de Malavella. Aquest és el Nico, aquest l'Ibai, aquesta l'Aina i jo, que soc la Laia. Avui us volem presentar un experiment sobre la densitat dels líquids i podreu veure el resultat, on aconseguirem un acte de Sant Martí amb els mateixos. Per fer l'experiment, com a ingredients necessitem líquids amb diferents densitats. Els anomenarem de major a menor densitat. Primer necessitem la mel, que és la més densa. Segon, el sabó. Tercer, l'aigua, colorant vermell per diferenciar de l'alcohol. Quart, l'oli. I l'últim, el menys dens, alcohol amb colorant blau. Començarem a abocar els ingredients, tirant que aquests no toquin la paret del vidre. El primer ingredient i el més dens és l'aigua. A continuació hi afegirem el sabó. Podem observar les dues densitats dels líquids. El nostre tercer líquid és l'aigua colorant vermell. I com no ens veiem a ella, farem la quarta capa amb l'oli. I per últim, el líquid menys dens, l'alcohol tècnic amb colorant blau. I així és com hi aconseguirem el nostre art de Sant Martí amb les diferents densitats de líquids. El fet que un líquid suri damunt de l'altre és gràcies a la seva densitat. Quan més dens sigui, més s'enfonsarà i, per tant, i com a conclusió, el pes d'un líquid és dependent de la seva densitat com del seu volum.